Bé, bona nit a tothom. Estem encantats d'aquest èxit. Demanem disculpes a aquells que hauran d'estar drets perquè la vostra resposta ha estat espectacular. Per tant, d'entrada us donem moltes gràcies d'estar aquí amb nosaltres. Bé, comencem una nova activitat aquí en el monestir de Pedralbes, que són uns diàlegs, que en titulem Diàlegs de Pedralbes, i avui, per ser la inauguració d'aquest diàleg, tenim en el tinent d'alcalde de Cultura, en el senyor Jaume Ciurana, que ens donarà la inauguració, les paraules de benvinguda, i parlarà una miqueta de què seran aquests diàlegs. Doncs moltes gràcies. Bé, bona nit a tothom i no us preocupin que seré brevíssim, només per assenyalar que per l'Ajuntament de Barcelona el Reial Monestir de Santa Maria de Pedralbes no és un lloc més, no és un lloc, no és un equipament més, sinó que està íntimament vinculat a la història de la ciutat i a la història del país. Saben, a més, que els consellers de Barcelona, en aquest cas els regidors de Barcelona, som protectors de la comunitat i protectors del Reial Monestir, per tant ens hi sentim especialment vinculats. Hem considerat oportú iniciar, vincular el Reial Monestir de Santa Maria de Pedralbes també a les dinàmiques de pensament, a les dinàmiques de reflexió, a les dinàmiques culturals de la ciutat. I els diàlegs de Pedralbes, del qual avui fem el primer lliurament, en són un bon exemple. El nostre desig, la nostra intenció és que aquest espai sigui un espai que ens allunyi una mica del brugit del dia a dia, que ens permeti un punt de pausa, un punt de reflexió, un punt de pensar una mica més algunes qüestions que sovint, com dèiem, al dia a dia som incapaços d'entrar-hi a fons. I ens plau, a més, que la resposta de tots vostès que avui podem veure hagi estat tan exitosa. Per part meva, res més, convidar-los a que en aquest cicle que avui iniciem i que s'estendrà fins d'aquí un any, en principi, fins al desembre del 2013, puguin participar activament d'aquestes trobades i entre tots siguem també capaços que l'objectiu pel qual hem pensat aquests diàlegs de Pedralbes es compleixi. És a dir, que l'objectiu sigui que entre tots, en aquests moments també a vegades de confusió, a vegades de crisi, a vegades també d'il·lusió i d'esperança, siguem capaços de trobar també el punt just que ens satisfagui a tots com a ciutat, com a país i com a societat. Res més, moltes gràcies i estem a l'espera, estem àvids d'escoltar també el talent i el coneixement de les persones que avui ens acompanyen. Moltes gràcies. Bé, doncs molt bona tarda a tothom. Em pertoca a mi presentar els dos ponents que dialogaran en aquests primers diàlegs de Pedralbes, que verdaderament el que pretenem és que siguin diàlegs, no una juxtaposició de monòlegs o una petita dissertació darrere l'altra, sinó verdaderament que siguin diàlegs d'alçada, de profunditat, sobre aquelles qüestions de fons que en la vida quotidiana molt sovint ens passen desapercebudes. El diàleg que enceta aquest cicle té com a títol, com saben, Ciència i espiritualitat, obertures i interseccions. Es tracta sobretot de posar en relació aquests dos mons i tractar de veure de quina manera el desenvolupament de la curiositat científica, de l'exploració científica, obre i eixampla el món de l'esperit i de quina manera també el desenvolupament del discurs científic és una ocasió per transcendir la realitat, per meravellar-se del món, fins i tot per interrogar-se pel sentit últim de la realitat en la que estem ubicats. Per fer-ho ens acompanyen dues persones que jo crec que són idònies per a aquest tipus de reflexió. Ens acompanyen dos físics. Presento primer i molt breument, per ordre alfabètic també, el doctor David Jou, a la meva esquerra, catedràtic de Física a la Universitat Autònoma de Barcelona i poeta, a part d'assagista. Alguns dels seus llibres es troben a l'entrada d'aquesta sala que els poden adquirir si els interessa a posteriori. Jo crec que el que es dona en la figura de David Jou, que vaig tenir ocasió d'entrevistar, com també a Jorge Wagensberg, en un llibre que vaig publicar fa 10 anys ja, 25 catalans i 10, els dos físics que vaig triar de Catalunya van ser Wagensberg i Jou. El que es dona en el cas de David Jou és
una anàlisi de la realitat des d'aquest doble llenguatge que és molt estrany en un científic, però també en un poeta. La capacitat de penetrar en la realitat des del llenguatge científic, del rigor, de l'exactitud, però a la vegada també de penetrar en la mateixa realitat des del llenguatge de la poesia, o per dir-ho en Wittgenstein, des del joc de llenguatge poètic. Primer li donarem la paraula a ell i després li donarem la paraula a Jorge Wagensberg. Presento molt breument també Jorge Wagensberg, com saben també és físic, és director del Museu de la Ciència de Barcelona, és assagista i a més conrea un gènere que és molt poc freqüent, que és l'aforisme, que és aquest tipus de gènere literari en el que amb una frase o amb una sentència gairebé condensa 50 pàgines de reflexió o fins i tot de vegades tot un llibre. Escriu generalment en llengua castellana i és molt present també en mitjans de comunicació, escrits i audiovisuals a Catalunya. Bé, només per encerclar el tema, i ja donaré la paraula a David Jou, he volgut o voldré llegir un text d'Einstein, precisament, que vincula el món de la ciència amb el món de l'espiritualitat. Ja saben que a començaments del segle XX, un gruix important de físics com Einstein o Planck o Heisenberg van estar molt interessats per aquesta vinculació entre aquestes dues esferes. Mostrar que no només hi ha un punt tangencial entre les dues, sinó un camp d'intersecció, d'aquí el títol del diàleg que avui s'obre. Llegeixo aquest text no precisament per donar-li una autoritat ex càtedra, però sí com a mínim per introduir el que pot ser el diàleg d'avui. És un text que tenim en llengua catalana, ja traduït directament, i que forma part d'aquests escrits filosòfics, dels petits escrits filosòfics que tenim d'Einstein. Cito textualment. L'experiència més vella que podem tenir és la d'allò que és misteriós. Es tracta d'un sentiment fonamental que és com si diguéssim el bressol de l'art i de la ciència veritables. Qui no el coneix i ja no es pot meravellar ni admirar de res, ja és mort. Podríem dir, i el seu ull, que el seu ull està esmorteït. Fou l'experiència d'allò que és plenament misteriós, ni que fos barrejada amb la por, la que feu néixer la religió. Però saber que existeix quelcom d'impenetrable, quelcom que es manifesta en la raó més profunda i la bellesa més resplendent, talment que la nostra raó només pot accedir-hi toscament, aquest saber i aquest sentiment constitueixen la veritable religiositat. En aquest sentit, i no en cap altre, diu Einstein, sóc un home profundament religiós. Tanco la cita. La idea no és parlar de religió, ni tan sols necessàriament de Déu, però sí del vincle entre espiritualitat i ciència. Sense més, dono la paraula a David Jou. Gràcies, David, per venir. Moltes gràcies per la invitació. Em plau molt ser aquí. És una satisfacció veure que en un edifici nascut de l'espiritualitat i construït per l'espiritualitat doncs hi ha aquesta invitació a l'activitat intel·lectual. En la meva primera intervenció llegiré i comentaré 4 poemes meus sobre aquests temes que ens proposem avui. El primer es titula En el Logos. Els qui hem estimat tant les equacions, els nombres, les lleis fulgurants de la física, les subtils estructures matemàtiques i creiem en Déu i en el misteri de les coses, recitem l'inici de l'Evangeli de Joan amb un gust especial. Al principi existia la paraula, i la paraula estava amb Déu, i la paraula era Déu. Totes les coses han vingut a l'existència per mitjà d'ella. I en una part d'aquesta paraula, verb, logos, en un matís, inflexió o ressonància d'ella, hi trobem el nostre amor a la raó dintre d'un amor més gran, raó eterna, fecunda i inaferrable de les coses. I callem i entrem en ella, ja sense demostracions, en una atònita plenitud, i veiem que més profund que aquelles lleis, nombres i estructures, fou aquell amor audaç, esforçat, perseverant amb què les vam explorar, aquella proximitat que de vegades vam sentir, a través d'elles, a una realitat misteriosa, profunda, eterna i bella.
Llavors, en aquest poema em referia, per exemple, a com un científic pot interpretar Déu. El pot interpretar, per exemple, com arrel de la raó còsmica i arrel de la raó humana. Una raó, diguem-ne, còsmica, molt més, una raó física, diguem-ne, molt més àmplia, molt anterior a l'existència de qualsevol estrella, de qualsevol planeta, de qualsevol humà, naturalment, i que seguirà vigent quan tota la vida a la Terra i fins i tot el cosmos hagi desaparegut. Una raó també que no té per què ser exclusivament una raó físico-química, que podria ser altres elements desbordants, tal com aquesta raó còsmica desborda la nostra raó, també podria ser que aquesta raó desbordés, tingués elements, per dir-ho així, amorosos, entre cometes, uns elements que estiguessin relacionats amb preguntes com les que ens fem sobre l'existència, sobre valor, sobre sentit. I en tercer lloc, en aquest poema, també parlava de les lleis de la ciència com a contemplació de la realitat profunda del món. Quan parlava d'aquest amor audaç, esforçat, perseverant, amb què hem explorat unes lleis físiques, unes lleis que són més preguntes que no pas respostes. De fet, també destacava la passió amb què es viu la ciència com una faceta de la creativitat humana, no com el simple desenvolupament automàtic, mecànic, d'una sèrie d'algorismes. De manera, una descoberta que ens lliga al món i que ens fa participar al món. De manera que en aquest principi existia la paraula i la paraula estava amb Déu. A mi també m'agrada imaginar que en un petit racó d'aquesta paraula hi ha el nombre, hi ha les lleis de la física, les lleis autèntiques, no les lleis parcials que nosaltres coneixem. La Càbala s'entusiasmava per relligar les matemàtiques amb els textos religiosos. No diré això, però fer-li un lloc dintre d'aquesta paraula, el nombre, és una cosa que m'agrada. El segon poema es titula Déu de l'univers i llavors es refereix a la connexió còsmica, no la connexió amb la raó de fons, sinó una connexió amb el cosmos, amb la immensitat. A vegades ens sentim perduts dintre d'aquest univers immens, ens preguntem què hi fem, quina mena de rellevància podem tenir, quina mena de significat podem tenir, i sembla que aquest vertigen aclaparador de la immensitat podria diluir qualsevol esperança de significat. Déu de l'univers, et diuen, de què serveixen tantes galàxies, aquests buits immensos, aquestes extensions vertiginoses, si l'objectiu i el sentit de l'univers era l'amor? No és una supèrbia ridícula i patètica pensar que nosaltres puguem ésser destinataris de tanta immensitat? Però saps que no, que potser no és ni ridícul, ni patètic, ni superb, que els nostres àtoms s'han format en estrelles mentre l'univers s'expandia veloçment, que el pla dels nostres òrgans s'ha anat formant en un llarg tempteig evolutiu mentre l'univers es dilatava veloçment, i que, per tant, només podíem ser en un univers immens, en una barreja de glòria i de desolació, en una superposició de plenitud i d'abandonament. No repugna la raó que sigui així, que la lletra de l'univers sigui la matèria, que l'esperit de l'univers sigui la raó, que el foc de l'univers sigui l'amor, i que puguis dir Déu sense sentir-ne vergonya, aquesta raó que et supera, aquest amor que t'excedeix, aquest sentiment d'obertura i de misteri. Llavors aquest poema estava inspirat en una de les coses que ens diu la cosmologia actual, que refereix a la grandària mínima d'un univers perquè pugui contenir vida bacteriana, vida intel·ligent, etc., basant-se, i llavors tenim la sorpresa que perquè existeixi vida, fins i tot la més petita, necessites un univers molt gran, i això és simplement perquè els àtoms que componen la vida s'han hagut de formar en estrelles, aquestes estrelles s'han hagut d'explotar, escampar el seu contingut pel seu voltant, s'ha hagut de formar una segona generació d'estrelles, planetes, una evolució prebiòtica fins a arribar a la vida, i mentrestant l'univers es va expandint, i quan fas càlculs et surt una desproporció immensa entre l'existència del més petit i la grandària de l'univers.
De manera que coses que nosaltres, lectures que fem directament basades sobre la grandària, al darrere, quan hi poses la raó històrica, quan hi poses la lògica física, veus que són condicions necessàries per l'existència de vida. No significa, no són coses que anul·lin la possibilitat de sentit de la vida, ni l'anulen ni el responen, perquè en aquest sentit la ciència és metafísicament neutra. De nou, com en l'altre poema, trobem la idea de Déu com a fonament de la raó, no com a enemic de la raó, i d'aquesta fusió amb la immensitat, amb una lògica que es va desplegant a mesura que l'univers es va desplegant i va desenvolupant la seva història. El tercer poema es referia a una qüestió que sempre apareix, o acostuma a aparèixer, quan parlem de ciència i espiritualitat o quan parlem de Déu. Llavors, el fet de que Déu no el sabem demostrar. Llavors, a primera vista, un podria pensar que si no sabem demostrar una cosa, aquella cosa potser no serà racional o no serà raonable, i ara comentaré això en aquest tema en un poema que es titula Només creuré en Déu si me'l saben demostrar. Només creuré en Déu si me'l saben demostrar, diuen alguns. Però de què serviria demostrar-lo si no te n'enamoressis, si la teva vida no se n'omplís, si la teva ment no s'obrís a escoltar els altres i el silenci? M'han demostrat moltes coses. He passat mitja vida ensenyant a demostrar i comprovant demostracions, i només recordo aquelles que m'han transformat, que m'han obert, que m'han estimulat a investigar, que m'han fet fondre eufòricament amb el món. Les altres demostracions les he oblidades. Bé, llavors això ho saben tots els científics que han llegit moltíssimes demostracions. Hi ha moltes demostracions que no els han mogut, no els han motivat. Han vist que hi havia allò, ja està. I aquelles demostracions que realment més t'han entusiasmat han estat potser més que pel fet de la demostració, per l'entusiasme que t'han inoculat a seguir explorant, a seguir cap endavant la teva aventura científica, d'una banda. En segon lloc, el fet que Déu no fos demostrable, o no sapiguem fins a quin punt és demostrable, no exclou Déu de la racionalitat. En el teorema de Gödel sabem que hi ha moltes coses en les matemàtiques, en l'aritmètica, que són indecidibles, de manera que el fet que hi hagi qüestions indecidibles no és un refús de la racionalitat. En certa manera té el seu atractiu imaginar que Déu sigui indecidible, perquè llavors crec que dona més llibertat, més acceptar o refusar la hipòtesi de Déu. Dir, si la hipòtesi de Déu realment fos absolutament, irrefutablement demostrar-la, significaria haver de renunciar a la raó, una cosa tan profundament humana com la raó, per oposar-se a Déu. En canvi, doncs, aquesta idea d'un Déu que és indecidible té el seu atractiu en el sentit que la raó és compatible amb les dues posicions que hi podria haver, o amb la posició també de deixar-ho en suspens, que la indecidibilitat doncs, també deixa en suspens les coses. I per acabar aquesta primera intervenció, un últim poema que es titula Com deu ser la veritat. Clar, quan parlem de veritat i quan parlem de què estem buscant, quan estem volent demostrar les coses, quina mena de veritat perseguim? És aquesta la veritat de la ciència? És la mateixa veritat que persegueix la religió? Ja sabem que la ciència parla del com més que del per què, parla de l'estructura del món, de la història del món, més que no pas del sentit del món, parla més dels mitjans que no pas dels fins, parla, per exemple, de les ones electromagnètiques, però no diu què hem de fer amb les ones electromagnètiques, quins programes, quins continguts de televisió i de ràdio hem d'emetre. Ens permet fer cotxes, però no ens diu cap on hem d'anar amb aquests cotxes, ens dona unes llibertats, i també sobre el sentit de la vida. Llavors, són unes veritats, unes preguntes diferents, i ara aquí reflexionava sobre aquesta veritat. Fins a quin punt és temible o no temible la idea d'una veritat? La gran mentida, disfressar la teva veritat de veritat total i indiscutible. La veritable veritat, com deu ser? Més d'amor que de raó, potser. Més modesta que l'error. Més humil que les teories. Menys feixuga que els sistemes. Més lluminosa que l'art. Més acollidora que la llar. Més consoladora que la música. Com deu ser la veritat?
Hem viscut tant de dolor en nom de petites veritats, hem cremat tantes persones i tants llibres, hem perpetrat tantes guerres i exterminis que hem acabat tips de veritats, esglaiats de sentir-ne ni parlar, fatigats, fastiguejats, escèptics. Per acollir la veritat. Que petit cal fer-se, com cal renunciar a seguretats i orgulls, aplaudiments i vanaglòries. I fins i tot així, sense tenir mai seguretat que sigui ella de debò en lloc d'un somni o una impostura. Llavors jo quan llegeixo els evangelis o reflexiono sobre el tipus de veritat de què parla l'evangeli, veig aquest tipus de veritat més d'amor que de raó potser. Un tipus de veritat que diria, en paraules del Raymond Panikkar, per exemple, diria que està relacionada amb una actitud de diàleg, però no de diàleg dialèctic, és a dir, de diàleg amb una confrontació intel·lectual en el qual algú té raó i l'altre no té raó, sinó una actitud més dialogal, una actitud en la qual no necessàriament en què el més important és la relació, més que no pas el contingut últim, les afirmacions últimes d'aquella veritat, és a dir, aquella veritat es manifesta més en la relació. Per això coses com una idea d'aquesta idea cristiana del Déu Trinitat a mi em resulta interessant, perquè llavors allà sobretot es privilegia com a síntesi, com a nucli del món, de la realitat, de la divinitat, més que l'ésser, la relació, és a dir, una relació més que no pas una cosa que podria ser més ésser si fos, diguem-ne, un monoteisme més a ultrança. En definitiva, en aquests poemes he tractat 4 aspectes de les relacions entre espiritualitat i ciència. Un d'ells podria ser fins a quin punt pot ser científic sent creient, tothom creu en alguna cosa, ara dic creient en el sentit religiós del terme, la nostra petitesa, la nostra connexió amb el món quin és, i veiem la ciència també com a element d'unió i de pregunta constant sobre el món, la ciència, doncs, en certa manera, com una activitat en cert sentit religiosa, entre cometes, en el doble sentit etimològic de religió, de relligar i de rellegir, relligar-nos amb el món i rellegir amb el món, i la idea de que encara que hi hagi coses no demostrables, això ni repugna la raó ni representa que allà no hi pugui haver raó, sinó que deixa elements indecidibles de llibertat. I finalment, quan parlem de veritat, aquella veritat que estem perseguint, alguns matisos entre el tipus de veritat científica i de veritat religiosa o veritat espiritual. I amb això passem al... Doncs moltes gràcies. David Jou, per la presentació. Té la paraula Jorge Wagensberg. Molt bé, moltes gràcies per convidar-me a aquest diàleg i també el plaer constatar la bona idea de fer en un marc com aquest debats, converses. Potser començaré amb la idea de conversa, no? Perquè en realitat qualsevol adquisició de nou coneixement està d'alguna forma relacionada amb la conversa. Sortiré de la teva cita d'Einstein per aclarir una cosa. Einstein, efectivament, va dir, té aforismes molt bons, també és un gran aforista, no? I un aforisme d'Einstein és el més incomprensible del món és que el món sigui comprensible, no? Bé, en realitat, és l'única frase amb la que no estic d'acord d'Einstein. Era una mena de coqueteria de l'Einstein, d'una persona, potser en la història de la ciència, el que més profundament ha penetrat en la comprensió de la natura, dir, bueno, he tingut la sort que el món és comprensible, però podia no ser-ho, no? Bé, quan ell parla de misteri en el sentit científic, que és un sentit molt diferent al sentit en religió. Misteri és tot allò que encara no coneixem. És la manera de donar nom, d'anomenar una comprensió de moment fallida o encara no assolida. En canvi, en el món de la religió, el misteri s'apalanca en el misteri, vol dir, bueno, això és un punt final i no un punt inicial. És a dir, una de les coses que dona més goig intel·lectual a un científic és quan
té un misteri davant, que és el que diu Einstein en aquest moment. Si hi ha un misteri, és una gran alegria perquè hi ha feina pel cervell. El cervell pot iniciar el procés de desfer aquest misteri. És a dir, els misteris en ciència estan per ser desfets per al coneixement. I d'on ve el misteri? També és interessant això, perquè resulta que en comptes de ser d'un diàleg entre una ment humana i una revelació o un text, ve a la interacció entre una ment humana i la realitat del món. I la veritat és que aquest goig de resoldre el misteri o de dir aquí hi ha una cosa per resoldre, ve curiosament de dos tipus de paradoxes. Una és la paradoxa de contradicció, que és a dir, jo crec una cosa i veig la negació d'aquesta cosa, només tinc dues sortides, parlo des del punt de vista científic, és o canvio la meva creença o canvio la meva manera de mirar, però la ciència no pot ser incoherent, has de canviar alguna de les dues coses. Bé, això en moltes religions no pots canviar una creença només perquè la realitat diu el contrari. La culpa la té la realitat, mira tu millor. Però també està després la paradoxa per incompletitud, que és tu veus una cosa amb la realitat del món i no tens cap teoria. Llavors aquí també hi ha dues alternatives que provoquen un gran goig intel·lectual amb el científic, que és, bé, o trobo una teoria per explicar allò que veig i no comprenc, o al contrari, estic comprenent una cosa i no la veig en el món. Això és el cas del bosó Higgs. Segons la teoria estàndard, aquesta partícula devia existir, però no la vèiem. Alarma, s'encén la llum vermella de la ciència i anem a buscar. Ens hem quedat tranquils perquè l'hem trobat. Però la història de la ciència, en molts casos, hi ha una negació. Bé, aquesta és la manera que té la ciència de progressar. Una creença, una tradició o una revelació no progressa en aquest sentit perquè va per una via independent a la percepció de la realitat. En canvi, la ciència està feta de manera que un dels seus principis fonamentals, com és el principi dialèctic amb la realitat, és a dir, tot allò que està blindat contra la realitat, senzillament ja no és científic d'entrada. És l'aportació que va fer en Popper. És a dir, si jo dic demà plourà o no plourà, alguna de les dues coses succeirà. Això és veritat, però no és científic. En canvi, si jo dic demà plourà i resulta que demà no plou, resulta que és ciència fallida, ciència fracassada, però és ciència. Bé, quan Einstein parla dels misteris, parla de que el goig del científic és veure quelcom que no pot explicar. Però la seva hipòtesi de treball és jo puc arribar a comprendre el món. Hi ha dues hipòtesis. O penses jo puc comprendre el món o jo no el puc comprendre. Per què triem jo el puc comprendre? Home, perquè jo no el puc comprendre s'acaba immediatament. En canvi, jo el puc comprendre, com a mínim, et dona, per exemple, 3 segles de ciència. Ara, el pas següent serà parlar de l'espiritualitat. I jo parlaré de l'espiritualitat en un sentit més ampli que el que està dintre de la religió o dintre d'una creença o dintre d'una tradició. I és tot allò que té a veure, per exemple, amb el sentit de la moral, de si ets o no una bona persona, etc. Una bona pregunta és, es pot ser una bona persona sense ser creient? Es pot ser una bona persona sense Déu? Bé, jo no només crec que sí, sinó que crec que els grans avenços morals han estat independents de les creences i de les tradicions. Hi ha un terme que és d'en Hegel, que és el Zeitgeist en alemany, que és l'esperit dels temps. Ell no va utilitzar exactament aquesta paraula, però va dir el Zeitgeist, és a dir, amb 2 paraules. Què vol dir això? Vol dir que la idea del que és bo i del que és dolent canvia amb els temps també. I canvia amb els temps influït, jo crec, sobretot
per als coneixements nous que anem adquirint. Dit d'una altra manera, l'esperit dels temps, que és com es traduiria el Zeitgeist que menciona Hegel, és una claríssima realitat amb la història de l'ésser humà. Si mirem, i es pot mesurar molt bé, sobretot si parlem del progrés moral, amb l'àmbit, per exemple, del sentiment de la compassió. Compassió és sentir tristesa per la tristesa aliena. És el contrari d'un psicòpata que és totalment immune a aquesta sensació. Doncs hi ha estudis que té 6 milions d'anys en la història de l'evolució de la compassió. És a dir, els ximpanzés ja tenen un rudiment de compassió. Però a mesura que anem progressant amb l'evolució humana, l'Australopithecus afarensis, l'Homo erectus, l'Homo habilis, l'Homo neanderthalensis, l'Homo sapiens, el domini de la compassió es va ampliar cada vegada més. I la història recent de la història humana també es veu clarament. Ara, la gran pregunta és què és el que fa moure el progrés moral? Jo crec que és l'esperit dels temps. I què és el que fa moure l'esperit dels temps? Home, no ho sé, però el que sí sé és el que no fa moure l'esperit dels temps. I el que no fa moure l'esperit dels temps són les tradicions que han estat sempre les mateixes o que han estat revelades i que han estat sempre les mateixes. Per exemple, és molt difícil avançar-se als esperits dels temps. Els personatges més progressistes del seu temps es quedarien gelats de sentir avui, alguns segles després, les paraules que ells van dir sent els intel·lectuals més avançats de la seva època. L'esperit dels temps és una barreja en què, per suposat que estan les tradicions també, però sobretot està modificat per als nous coneixements que es van adquirint. I els nous coneixements que es van adquirint venen de la conversa amb la realitat i, per tant, del progrés científic. Per exemple, diré primer la frase i després qui la va dir. Un personatge va dir, en plena època victoriana, sembla mentida aquests indis de la Terra de Foc, la pinta que tenen, que bruts són, quina catadura moral més horripilant, ningú creuria que són habitants del mateix món que nosaltres. Bé, aquestes paraules les va dir Charles Darwin quan va passar per davant de Terra de Foc. És a dir, que una persona que era potser el més llibre pensador de la seva època, un intel·lectual de primera línia, no li havia bufat a l'esperit dels temps d'avui. I, perdó, els grans historiadors mai citen aquestes frases, perquè saben que això no té res a veure amb la seva personalitat, sinó justament que hi ha hagut un segle o dos pel mig en què les noves recerques basades en el mètode científic han canviat totalment la moral. Una altra frase és: jo mai estaria d'acord amb que un negre ocupés un càrrec de jutge. Qui va dir això? Ho va dir Abraham Lincoln. És a dir, també ningú cita aquesta frase perquè tampoc tenim dret de treure Abraham Lincoln del seu context. Però el que sí demostra és que el pas del temps i, per tant, el progrés del coneixement humà, que ve d'una interacció amb la natura, va evolucionant contínuament. Per tant, jo diria que amb l'espiritualitat humana no només la ciència no és incompatible amb l'espiritualitat, sinó que és una de les fonts més importants. Sobre l'existència o la no existència de Déu, tu has mencionat el teorema de la indivisibilitat de Gödel, d'acord, en ciència, comprendre la realitat és l'objectiu fonamental, com també pot ser amb l'art o amb altres formes de coneixement, però la condició en ciència és a ser possible sense l'ajuda de Déu. És a dir, ha d'estar tot basat en el principi dialèctic
amb la natura. Per tant, és impossible, com va insinuar Hawkins fa poc, de que a partir de la cosmologia podries negar l'existència de Déu. És totalment ridícul perquè amb ciència la no existència de Déu és una hipòtesi, no pot ser mai una tesi, és a dir, és una cosa que ja lògicament es trenca. Ara, si jo haig de decidir la convivència amb les persones que m'envolten, m'estimo molt més una moral, és a dir, una teoria de lo bo i lo dolent, que no estigui basada en les tradicions i en les creences, sinó que estigui basada en el progrés dels coneixements científics. Això no vol dir que tinguem una manera material de decidir les coses, però hi ha una cosa que sí m'espanta i m'inquieta respecte de les religions, i és que els grans avanços del progrés moral, com pot ser l'alliberament dels esclaus, que van durar fins fa poquíssim, fa 100 anys, no? O 200 anys, posem com a màxim. O l'alliberament de la dona, o actualment quelcom que encara no està en l'esperit dels temps, com és que la compassió arribi als animals. Encara tenim molts espectacles que ens divertim a costa del patiment d'un animal. Això segur que en el futur ens miraran com bàrbars, no? Tenir un espectacle basat en torturar un animal i tots, o la cacera, no sé quants caçadors hi ha aquí, però encara jo puc comprendre un caçador furtiu, encara el puc comprendre, perquè mata perquè té gana i mata per mantenir-se ell i la seva família. Però un que està amb el primer món i paga $1.000.000 per carregar-se un animal, aquest paga per divertir-se amb la mort de l'animal. Això a l'esperit del temps encara no ha arribat. El que dic que m'inquieta és que de totes les religions que hi ha hagut a la història de la humanitat, que són moltes, crec que són 100.000, tants com idiomes, des del principi de la humanitat fins ara hi ha hagut 100.000 religions. Totes verdaderes i úniques, naturalment. Però el problema d'aquestes religions és que no he vist cap religió que tingui entusiasme per a aquests grans avenços. Sempre han estat el fruit de la raó i el fruit de l'intel·lecte. Per tant, el màxim respecte per als creients, jo penso que té moltes avantatges ser creient, perquè estic convençut que et mors molt millor si ets creient, et mors amb més tranquil·litat. Això ho puc constatar en persones que conec. Els creients es moren més en pau amb si mateixos. La idea de l'eternitat és, jo crec, part de la vanitat humana. Voler ser etern, em sembla que no hi ha vanitat més gran que aquesta, i la veritat és que creure en un Déu és creure en alguna cosa a la que et pots semblar, d'alguna manera. Per tant, molt respecte per als que creuen, però, sisplau, de la mateixa manera que jo puc intentar convèncer amb la raó als meus veïns d'allò que he aconseguit gràcies al mètode científic, gràcies a ser objectiu, a ser intel·ligible i a ser dialèctic, mai imposaria una creença. I de la mateixa manera que jo no imposaria mai una creença, m'agradaria molt que ningú intentés imposar-me una creença. Molt bé, doncs començarem el diàleg. Primer, si hi ha un torn de preguntes i d'intercanvis a la taula, i després, naturalment, al públic, que ja que està tan extens i, a més, tan atent i tan callat, doncs naturalment tindran ocasió de parlar. Entre les qüestions que s'han tractat, almenys per potenciar aquest diàleg, tant en la primera com a la segona presentació, només destaco alguns titulars. La ciència és neutra metafísicament, és a dir, ho ha pronunciat el doctor Jou, sembla que no es pot pronunciar ni favorable a l'existència de Déu ni tampoc contrària a la mateixa existència. També s'ha afirmat de quina manera que en tant que
en tant que científic, no és inintel·ligible intentar identificar en la realitat un logos, una racionalitat que pugui fer coherent tot allò que passa i fins i tot explicable a través de lleis de caràcter universal, que és el que es proposa la ciència com a objectiu final. S'ha dit també que la qüestió del sentit i la qüestió del per a què, ho ha dit el doctor Jou, transcendeix els límits del llenguatge científic. Sembla que el llenguatge científic descriu el com, arriba a ser quelcom el que és, però la pregunta pel per a què, la pregunta per al fi, per allò que donarà sentit i valor a la vida individual de cadascú de nosaltres, sembla que no la trobarem en els llibres científics. Potser la trobarem en les tradicions espirituals, o en la poesia, o en l'art, o en la contemplació de la naturalesa, o en un text de García Lorca o de Sant Joan de la Creu. Però en qualsevol cas sembla que en el llenguatge científic la qüestió del per a què, del wozu, del cap a on, transcendeix. I respecte a la presentació de Jorge Wagensberg, subratllat sobretot la vinculació de la ciència com un llenguatge objectiu, un llenguatge dialèctic, i també a la vegada ha relacionat directament l'espiritualitat amb la qüestió del discerniment entre el bé i el mal, i una qüestió que, citant a Hegel, ha fet referència a l'esperit dels temps, el Zeitgeist, com allò que mou el desenvolupament de la història. A la vegada ha fet referència també al sentiment de compassió com un fenomen que, tot i el seu origen tan llunyà, va creixent de dimensions al llarg de la història del progrés i de l'evolució, però ho ha separat i ho ha despenjat de les tradicions o les creences que, en el seu cas, no són factors de dinamitzador, de futur o de progrés, sinó més aviat d'estàtica o de paràlisi del progrés, tal com jo he interpretat. Resistència, fins i tot, a vegades. Llavors, obro la paraula als dos, si hi ha alguna pregunta, alguna intervenció directa, i després obrim al públic. Quan dèiem, parlàvem de l'Einstein, parlàvem de misteris. Si d'una banda hem de distingir entre els misteris i les preguntes, i llavors crec que hi ha misteris que de mica en mica s'aniran aclarint o s'aniran vertebrant fins a poder arribar a ser preguntes, i convertir un misteri en una pregunta és una part de la ciència, però això no està clar que es pugui fer en qualsevol misteri, en qualsevol tipus de situació. I llavors és el que no em resulta clar que la idea de misteri sigui completament reductible a la idea de pregunta. També comentàvem que la ciència tenia, o l'Einstein tenia la convicció de que puc comprendre el món. Jo no sé fins a quin punt, jo no sé ben bé què és el món. Llavors, aleshores, a l'hora de, quan dic comprendre el món, primer hauria de saber què és el món. I clar, el món ens trobem que, diguem-ne, fa 15 anys no hauríem parlat d'energia fosca i ara ens diuen que l'energia fosca és el 70% del món. Llavors, quin món hauria de ser capaç de comprendre? Hauria d'explicar el món abans de que sabéssim l'existència de l'antimatèria. Clar, el concepte de matèria ha canviat completament des de que s'ha vist l'antimatèria, que matèria i antimatèria havien de ser simètriques, i llavors l'existència de la matèria ara és un problema subtilíssim de ruptura de matèria, de simetria entre matèria i antimatèria, que en principi, per la compatibilitat de la física quàntica i de la relativitat especial, haurien de ser completament simètriques. Llavors, clar, comprendre el món, com que la visió del món va canviant segons el temps, llavors la idea de comprendre el món, el mateix concepte del món figura, és un concepte problemàtic, no és una cosa absolutament clara. Parlàvem de revelació, no revelació. Per mi el món, en certa manera, és una revelació, perquè el món no té cap necessitat lògica d'existència. No pots demostrar la necessitat lògica de l'existència de Déu, però tampoc pots demostrar la necessitat lògica de l'existència del món. En el sentit que el món hauria pogut ser molt diferent, hauria pogut ser només de llum, hauria pogut ser un món només d'hidrogen, molt diluït, sense cap estrella, hauria pogut ser un món només de forats negres, hauria pogut ser molt diferent. És a dir, no hi ha una necessitat lògica de que realment aquest món existeix. I fins i tot, suposant que hi hagués
una infinitat d'universos, podria ser que de tots els universos possibles en els quals hi pot haver vida, llavors no hagués existit l'univers en què hi pot haver vida, podria ser. I llavors hi ha un element per mi de misteri en l'existència de les coses que no sé si la ciència pot contestar o no pot contestar. Ara trobo magnífica la pregunta, a mi m'interessen més les preguntes que les respostes, i a mi m'interessa la gran història de la cultura, crec que és precisament, i en això coincideixo amb el Jorge Wagensberg, que ha comentat aquest aspecte moltes vegades, que realment la gran història de la cultura és la història de les preguntes, i és allò que precisament teixeix un pont al llarg dels temps. Les respostes són diferents a cada època, però les preguntes van perseverant, van persistint al llarg dels temps. Dèiem que les tradicions no mouen el temps i que els coneixements nous aporten noves qüestions a l'ètica. I tant, és veritat. De tota manera, quan a l'Evangeli sents estima l'altre com a tu mateix, doncs vas buscant i no trobes cap... Alguna gent ha dit, ara que coneixem el genoma entenem per què hem d'estimar l'altre com a mi mateix. Jo prefereixo una teoria, diguem que encara que no coneixés que teníem un genoma semblant i tot això, ja pel simple fet d'humanitat, doncs hagués aquest ideal que encara no s'ha realitzat, que portem 2.000 anys i estem ben lluny de realitzar. Encara no hem realitzat ni la llei del talió. La llei del talió que critiquen tant seria tu n'has matat un i jo en mato un. Vagin a Israel o vagin a molts llocs d'aquests o molts conflictes, o Síria o qualsevol lloc. Em matos un i jo te'n mato dos. Em mates tres, doncs jo te'n mato cinc. I encara no hem arribat ni tan sols a la llei del talió. Doncs el dia que arribem a això ja haurem fet un gran progrés respecte a l'actualitat. Llavors és veritat que els esperits del temps porten nou art, porten noves millores ètiques, nous estímuls, però també hi ha algunes paraules de saviesa, no només d'una religió, de totes les religions, d'espiritualitat sense religió també, que encara que perdurin en el temps, sempre tenen una força d'interpel·lació molt considerable. I després, per acabar els meus comentaris, quan el Jorge Wagensberg, que és un dels grans, diguem-ne, teòrics i una de les persones que ha presentat més brillantment i amb més passió el mètode científic, aquesta objectivitat, aquesta intel·ligibilitat i aquest caràcter dialèctic, jo ho trobo un filtre interessantíssim pel coneixement, però en el fons és un filtre a una sèrie de coses que són prèvies a aquest mètode, uns entusiasmes, unes intuïcions que després han de ser filtrades. Llavors, un coneixement objectiu és veritat, però el coneixement artístic no és objectiu. El coneixement místic no va a l'objectivitat, sinó que va a la fusió. El coneixement, diguem-ne, també espiritual, no necessàriament busca la dialèctica, pot buscar aquest esperit dialogal, és a dir, diàleg, no és necessàriament, com deia abans, dialèctica científica, pot ser el simple gust de trobar-se, la simple convivialitat, que és una cosa que uneix, d'altra banda, a tants científics al voltant de tants temes atractius com siguin els temes de la ciència. Llavors, estic d'acord amb ell en molts aspectes, el que passa que quan hi ha paraules que se'ns escapen al món mateix, la tradició, i clar, totes les coses tenen els seus clarobscurs. Per fer ciència no has de fer intervenir Déu naturalment, perquè si fas intervenir Déu tens el perill o de voler-ho explicar tot o de que no expliqui res. Si et diuen la llum perquè va a 300.000 quilòmetres per sol, dius perquè Déu ho ha volgut, clar, no estàs fent cap favor a la ciència. En canvi, si diuen és que és l'arrel quadrada dues vegades la constant de la llei de Coulomb dividida per la constant de la llei d'Ampère, clar, llavors és una satisfacció extraordinària. Ho pots mesurar en l'aire, en l'aigua i veure que sempre és així. Això sí que és una satisfacció, veure que l'electricitat i el magnetisme, clar, si haguéssim dit directament això és perquè Déu ho ha volgut, hauria estat una cosa bonica, contemplativa, però realment ens hauríem perdut una part important de la satisfacció del món. Per això és bonica, dintre del punt de vista de la religiositat o de l'espiritualitat, la idea que hi ha suposem que hi hagués un Déu o suposem que no hi fos, però que si hi hagués un Déu, que aquest Déu fa creadors, no fa autòmats que
que serveixen per adoració, sinó que fa creadors que es pregunten contínuament, i llavors és aquest fet de preguntar-se, fins i tot oblidant la possibilitat o no d'existència de Déu, tractant-la com una qüestió irrellevant o tractant-la com una qüestió interessant, tant se val, però realment la ciència com a font de preguntes sobre el món i de plaer, diguem-ne, espiritual, de plaer intel·lectual, és extraordinària. Gràcies, David. Jorge. Comentari sobre el comentari. A veure, per descomptat que el mètode científic no és per fer art. L'artista no té per què ser objectiu i fins i tot no ho vol ser en general. Dureros pinta en els quadres, Hitchcock surt amb els seus gossos a la pel·lícula, no es vol distanciar de la seva obra. Amb art, l'objectivitat és una opció, però en ciència és una obligació. Hi ha artistes molt científics, com Picasso, com Miró, com Borges, i hi ha artistes que no són gens científics i també són grans artistes, com Van Gogh, com Kafka, com Proust, etc. És a dir, i el mateix podem dir de la intel·ligibilitat i de la dialèctica. Un científic treballa les contradiccions i això és el que em fa confiar en la ciència, perquè si hi ha una contradicció es tracta, no s'amaga. Un artista pot decidir amagar les contradiccions i bé, i moltes novel·les i molta literatura ve de l'explotació de contradiccions no resoltes. Però si hem d'organitzar la convivència humana, millor utilitzar el mètode científic. És a dir, per exemple, jo crec que qualsevol coneixement té una composant científica, una composant mística i una composant artística. El que passa és que quan fem ciència procurem que la ració de mètode científic sigui el més gran possible. Però agafa, per exemple, un polític. Home, un polític que amb la seva recepta tingui més de revelació que de científic, ja podem sortir corrents, no? És a dir, els dictadors sempre acaben creient que els ha enviat una divinitat per arreglar els nostres problemes. És a dir, que quan parlem de moral, l'aportació que he volgut donar és que la moral que sempre s'atribueix a una creença, a una tradició o a una religió, i fins i tot es fa passar la religió com la garantia de la moral, fa tremolar. És molt més important, molt més aconsellable fer-ho amb la raó i amb el mètode científic. Déu ha volgut és perillós fins i tot amb religió, fins i tot amb ciència, perquè una frase que serveix per tot en realitat no serveix per res. I un dels problemes teològics, jo no soc teòleg ni molt menys, però una cosa que mai he pogut arribar amb la raó és a resoldre la contradicció, que com no és ciència no s'ha de resoldre, d'una definició de Déu infinitament bo i infinitament perfecte amb l'existència del mal. És a dir, això no s'ha resolt, no hi ha cap teòleg que ho hagi resolt i no hi ha cap religió que ho tingui resolt. És a dir, la gràcia de la contradicció és que és una alarma per avançar en el coneixement. Per això que quan dius hi ha coses que no es poden comprendre, home, és una hipòtesi de treball. La hipòtesi de treball és que jo ho puc comprendre. El que arribi o no arribi és una altra cosa. Però si tu dius ho puc comprendre, és l'actitud del científic. En quant a la realitat del món, bé, la matèria fosca, sí, justament. Hi ha hagut moltes variants. Ara, per exemple, hi ha una nova idea sobre la matèria fosca que passa per l'idea que el temps no existeix amb la teoria general de la relativitat. És l'aportació del nostre amic Zenovilla. El temps es va decelerant, es va convertir en espai i hi haurà un moment que tot quedarà col·lapsat. Però justament només amb el coneixement científic pots canviar una veritat per una altra. En canvi, amb una tradició és diferent a un costum, no? Una tradició és una bona costum, però quan un costum persisteix independentment del seu ús,
es converteix en un fals argument i en una idea falsa. Una paella és un bon costum. Per què? Perquè encara dona un cert plaer menjar-se una paella. Ara, hi ha altres, com per exemple la lluita de gladiadors, que va desaparèixer. I el follon que hi va haver, perquè la gent diu, bueno, i ara aquesta diversió que tenim ens la treuen? Va haver un escàndol increïble, no? I em sembla que va ser Tito que va fer en el Coliseu, la primera festa del Coliseu va durar 100 dies, 100 dies de sang que anava fluint perquè en l'esperit dels temps era compatible amb totes les creences que divertir-se a costa de la desgràcia aliena era important. Bé, tu has mencionat respecte de l'existència del món una frase que en realitat està en el nucli de l'ontologia, que és per què existeix quelcom i no existeix res. És una frase de Heidegger, que va escriure un llibre totalment inintel·ligible. Jo l'he llegit 17 vegades. 17 vegades. I diu coses com que el temps és una maduració de la temporalitat. Tornes a llegir això, intentes aplicar el mètode científic i surts que ja... Jo, per exemple, crec que ve d'aquesta idea que has dit molt bé, la ciència no respon mai el per què, per una raó, perquè el per què no és una pregunta. El per què és com dir, és la pregunta que fas quan no d'urgència, quan no saps què preguntar. Quan els nens petits el primer que pregunten és el què, perquè s'estan fabricant un vocabulari. Què és això? Què és allà altre? Després passen directament al per què, i d'aquí ve la tragèdia de la humanitat. No passen pel com. El per què és com... Per què un nen pot preguntar 17 vegades per què, tu vas responent i sempre pot afegir un per què més, perquè totes les causes són admissibles, no? Són com les 5 causes d'Aristòtel. El per què no és una veritable pregunta. I has dit molt bé també que la història del coneixement és la història de les preguntes, no de les respostes. Però també és la història de les falses preguntes. La idea de per què existeix quelcom i no existeix res, que és aquesta pregunta que Heidegger no va contestar, jo crec que no la va contestar perquè és una falsa pregunta. És a dir, es podria dir existir és persistir i és sinònim de persistir. Per existir necessites persistir, perquè no pots existir sense persistir com a mínim un nanosegon, no? I tampoc pots persistir si primer no existeixes. Bé, jo substituiria, encara que sigui molt ambiciós, tot el Zeit und Zeit de 1927 del Heidegger per aquesta frase. Tot és un liu tremendo perquè no hi ha pregunta. I si no hi ha pregunta, naturalment no troba cap resposta. I ha amargat la vida de tots els que han intentat llegir el Zeit und Zeit. A més, si és inintel·ligible en alemany, no et dic en una traducció, en què s'afegeix l'opinió del traductor. Bé, no és casualitat que Heidegger estigués en contra de la ciència i de la tecnologia, bé, clar, amb aquest esperit, i que estigués relacionat amb el nacionalsocialisme. Per tant, les garanties per al coneixement humà, per la felicitat humana i per la coexistència dels éssers humans està, jo crec, amb el mètode científic. Facis o no facis art, facis o no facis revelació. És a dir, per qualsevol cosa que tingui que veure... El pensament és totalment lliure, perquè no es pot punxar el pensament. Jo puc pensar el que vulgui. Ara amb la ressonància magnètica funcional ja no estic tan segur, però en principi, si no intervens a la realitat del món, pots pensar el que vulguis. Ara, si fas una reflexió sobre la realitat del món i vols canviar el món amb aquesta reflexió, llavors ha de passar per davant el mètode científic. El reste és altament perillós, com podem veure amb la història de la humanitat. Això no és una opinió, és suficient llegir la història i veure... El segle XX, malgrat el progrés moral, ha estat el segle més bèstia de tota la història, amb
amb els genocidis, els totalitarismes que es van inventar llavors, etc. Però no, un totalitarisme és tenir fe i no tenir dret al dubte. Aquí sí que em ve un aforisme que és només es pot tenir fe en el dubte. Jo ho reviuria, aquesta frase. Molt bé, obrim les preguntes al públic, si no hi ha contrarèplica. De fet, era un diàleg entre dos punts de vista distints. Si pot ser preguntes breus, quin dels dos ponents la volen fer i també en un moment donat tallaré a les 9 en punt. Davant, té la paraula. M'ha agradat molt la seva defensa del coneixement científic i la seva relació amb el progrés de l'ètica i del sentiment de compassió o d'empatia. M'ha sorprès que no ha deixat no ha mencionat algun moviment religiós, per dir-ho d'alguna forma, que va incidir de forma molt important en la història, o un canvi en la història, almenys en el sentit de caritat, d'empatia, com pot ser Jesucrist, per exemple. Llavors, aquest avenç, és una pregunta una mica estranya, aquest avenç que aporta Jesús en el seu evangeli a favor de la empatia, vostè ho pot considerar com una resposta a un misteri, a una pregunta de tipus científic? Home, jo crec que sí. Aquesta afirmació, per mi és una afirmació científica, que per cert també existeix en l'Antic Testament. Però el que passa amb els textos sagrats, que la manera de no entrar mai en contradicció, i el seu perill també, és que normalment quan hi ha una proposició hi ha també la contrària, i que pots anar a una o a l'altra, no? Això amb tots els textos sagrats, i això és el que és preocupant, perquè l'únic que ens pot garantir un progrés en el sentit moral de la paraula és el tractar les contradiccions. Per cert, que aquí hi ha un problema important a les escoles, perquè resulta que no està ben vist ni a les escoles ni als museus mostrar les contradiccions. Un museu, si té, un museu de la ciència, per exemple, si té dubtes respecte a una teoria, millor no l'ensenyem. És el que passa, per exemple, amb la teoria de la humanització d'Amèrica. Hi ha 7 teories ara, tots els museus callats, ja s'apanyaran. Si arriben a algun consens, a alguna convergència, llavors ja ho direm. Això no és tractar el ciutadà com un adult. El que jo faria, és el que faig, és posar les 7 teories i perquè els visitants surtin conversant sobre aquesta tradició. Si no és com dir als visitants del museu gràcies per venir, però arribes tard perquè la ciència ja està feta. Si vols donar un volt tu mateix, però arribes tard. Això ho dius a un adolescent i no és el millor per crear una vocació científica. I amb l'educació de les escoles és el mateix. Els professors prou feina tenen, ja ho sé, però normalment no mostren contradiccions. És a dir, allò que fa progressar el coneixement científic, allò que estimula, com el cas de l'Einstein que has llegit tu, la imaginació humana, que és la contradicció, les amaguem. Einstein, per exemple, hi ha una història sobre ell quan tenia 5 anys que probablement explica per què es va dedicar a la ciència. El seu pare li va regalar una brúixola i el nen va estar jugant amb la brúixola un dia, 2 dies, 3 dies, 4 dies, i al final la mare es va espantar i va dir al pare, mira a veure què li passa a aquest nen, perquè no para amb la brúixola. I el pare de l'Einstein li va dir al petit Albert que tens algun problema amb aquesta brúixola? I ell va dir, sí, resulta que ningú està tocant l'agulla i l'agulla es mou. Clar, això era una contradicció entre el que ell creia, que era un nen de 5 anys, era com un físic pre-newtonià. Tu apliques una força a un cos i es mou, però si tens d'aplicar la força es para. No havia l'abstracció de la ficció. El pare es veu que va contestar, això ja m'ho invento jo, però suposo que el pare va contestar, jo això t'ho explico de seguida, perquè un imà és un camp magnètic, la Terra és un altre camp magnètic, ho entens ara, petit Albert? I segur que Albert va contestar, jo no ho entenc, però tu tampoc. I a partir d'aquí és on va començar de tractar la contradicció.
Normalment, quan tenim un ensenyament doctrinari, que jo crec que és molt perillós quan a l'escola es fa un ensenyament doctrinari, perquè no acostumes al sentit crític del ciutadà o de l'alumne, no? I la millor manera de crear fanàtics és imposant una doctrina. A vegades diuen, no, és que l'ateisme també és una mena de fanatisme. Home, no, perquè es pot ser fanàtic d'una idea, però no d'una no idea. No s'és fanàtic d'una cosa que no és, és d'una cosa que és. Però bueno, també hi ha algun ateu que es passa, no? Per acabar, les religions a vegades l'encerten, però el problema és que també està gairebé sempre al contrari. Està la llei del talión, està estimaràs el teu com tu mateix, hi ha frases com mai hi ha res nou sota el sol, això està en el cantar dels cantares del Salomón. Home, el sol no ha estat sempre aquí, per exemple, no? Sí, sí. Més preguntes. Endavant. Endavant. Potser, no sé si m'és permès, més que una pregunta volia fer un comentari, si puc fer-lo. Era sobre el tema el primer que s'ha plantejat, sobre el misteri, perquè penso que la paraula misteri és un mot analògic que és utilitzat en sentits en part semblants, però en part diferents, i que quan s'aplica des de la ciència, misteri vol dir quelcom que ignorem encara, amb el supost que a un moment arribarem a entendre-ho. Potser ara no, potser sí. I això inclús en què potser arriba un moment en què també diguem hi ha coses que sembla que no les podrem arribar a saber mai, però des dels pressupostos o des de les premisses prèvies científiques. Potser, no sé si això amb raó de la complexitat tindria alguna cosa a veure o no. Però després hi ha un altre sentit, que no és allò que ignorem i que algun dia sabrem, sinó el misteri en sentit religiós. I crec que el misteri en sentit religiós sempre té a veure amb una experiència, no només amb quelcom cognitiu, amb un coneixement, sinó amb una experiència que implica coneixement, emoció, relació, i per tant amb una experiència de quelcom que en depassa i que d'alguna manera ho visc amb respecte, amb silenci, i aquí el sentit ja és totalment diferent. I una cosa més que vull afegir és que quan parlem d'aquest misteri, en aquest sentit, l'error és quan es vol expressar en paraules que sempre són històriques, que sempre ja responen a un imaginari inclús físic i cosmològic, a una filosofia, a unes paraules que sempre són limitades i que per tant mai les esgotaran. I que en el moment en què aquestes paraules es deixen com a petrificades és quan resulta el que deia Svanberg, que clar, allò és inamovible. Però si l'experiència no és mai inamovible, sinó que sempre és enriquible i sempre és aprofundible, el misteri també es pot reformular d'una altra manera i trobar noves maneres. I llavors arribem a on anaves, i tu quan deies, si no s'entén, potser ho miro d'una altra manera. I potser segueixo sense entendre coses, però vaig avançant. No sé... No, estic totalment d'acord. Després, Jou també suposo que comentarà aquesta importantíssima pregunta. Bé, jo crec que el més important és que amb ciència qualsevol resposta té dret a canviar de pregunta, que això un funcionari posaria dels nervis, no? A les pel·lícules de judicis molt sovint el fiscal diu això no és el que jo he preguntat, no? No, és que el que has preguntat no té sentit. I em va bé la teva intervenció per dir que què és una falsa pregunta, que abans he mencionat el cas de Heidegger, però no he dit que és una falsa pregunta. Per mi una falsa pregunta és una pregunta en la que tu ni tan sols pots imaginar una resposta. Qualsevol, encara que sigui falsa. Això és el que passa, jo crec, amb la idea de per què existeix quelcom i no existeix res. És una falsa pregunta perquè no et pots ni tan sols inventar una resposta.
I per tant, aquestes respostes són falses, aquestes preguntes són falses. I la ciència es fa preguntes que poden trobar resposta o no, però són preguntes a les quals tu pots imaginar una resposta encara que sigui falsa. Hi ha un exemple d'un amic meu, que ho explico perquè a mi va commoure molt. Resulta que hi ha hagut un misteri que tenia més de 3 mil·lennis d'existència i que encara, si teniu sort, es diu que hi ha 2.000 o 3.000 persones que estan vius i que han vist aquest fenomen i que l'han interpretat com un misteri irresoluble. Apareix fins i tot, a la Bíblia apareix, em sembla que en Ezequiel apareix la idea, i molts altres llocs, d'una bola de foc. De sobte, en el desert, en un moment que hi ha una tormenta seca, apareix una esfera de foc que comença a rodar ante el terror de tots els que estan mirant allò. I clar, moltes interpretacions màgiques, etc. Als anys 60, un teòric va proposar una possible solució, aplicant què vol dir comprendre en ciència. Comprendre en ciència vol dir que hi ha de comú entre coses molt diferents. Va reunir tots els testimonis que hi havia de boles de focs, de fireballs, i va apuntar una hipòtesi de que podia ser una sublimació del silici que és molt freqüent a la sorra. Doncs bé, un amic meu que es diu Antonio Pavão, catedràtic de la Universitat de Pernambuco, al Brasil, els ha obtingut al laboratori, davant de la sorpresa de la comunitat científica. Es va publicar en un Physical Review Letters. No tenen 1 metre, però tenen 30 centímetres de diàmetre. Aquí hi havia una pregunta clara, que és aquestes boles de foc com es generen, com es generen, no per què es generen, com es generen, i quina és la seva història, quina és la seva composició, amb quines condicions això es pot repetir. Bé, després de 3 mil·lennis, Antonio Pavão de la Universitat de Pernambuco ha trobat la solució a un misteri que portava milers d'anys. Però, com dius molt bé, hi ha casos que de moment no es resol, però si és una pregunta autèntica, sempre es pot imaginar una resposta. Si no és una pregunta autèntica, llavors aquests sí que són misteris condemnats al misteri eternament. David. Bé, per mi condemnat... Per mi no està tan clar quines són les preguntes que són vàlides i quines no són vàlides. Naturalment hi ha algunes preguntes que no funcionen, però hi ha preguntes que neixen d'aquesta experiència més que de l'experiment i aquestes preguntes del per què jo no les deslegitimaria directament. És a dir, el problema a vegades d'algunes respostes és que puguin ser l'opi de les preguntes, que dormin les preguntes. És el pitjor que pot passar una teoria. Hi ha una religió que és l'opi del poble, però hi ha respostes que són l'opi a moltes preguntes i en aquest moment estem vivint, i sempre, cada època s'ha viscut algunes respostes que eren l'opi que mataven una sèrie de preguntes. Fins a quin punt, llavors, la idea de l'experiència, aquesta experiència que ni tan sols no es formula en termes de paraules, que s'escapa de les paraules, una experiència que poèticament l'estàs vivint contínuament i religiosament l'estàs vivint contínuament, una cosa en contacte amb l'inefable, i llavors allà es fa difícil, és una pregunta que actua, però una pregunta que t'interpel·la aquella mateixa cosa que tu ets. Jo la trobo una pregunta molt forta i una pregunta legítima i que el misteri en aquest sentit forma part de la realitat. I després comentàvem això perquè hi ha alguna cosa en lloc de no res. Això és molt difícil d'imaginar, però jo feia una pregunta molt concreta i deia per què hi ha d'haver un univers que té les característiques que hi pugui haver vida, un univers que tingui aquestes característiques. Clar, et diuen, perquè si no nosaltres no podríem existir, però nosaltres no fem cap falta. A veure, nosaltres no fem cap... Religiosament sí que fem falta, però científicament no fem cap mena de falta. Llavors, clar, una cosa que estigui... Principi antròpic, no? No, sí, però el principi antròpic, des del punt de que ni tu ni la humanitat fas cap falta, llavors també el fet
Que faci falta aquell tipus d'univers, aquella existència de l'univers, també és una sorpresa. Fins i tot diuen, no, és que hi ha molts universos, 10 a les 500 universos. Bueno, hi podria haver molts universos, vull dir, no necessàriament, de totes les possibilitats, no necessàriament s'haurien d'haver realitzat totes les possibilitats i llavors l'existència d'aquest univers concret en si és una sorpresa, no pots demostrar la seva necessitat Però lògica. que faci falta et tranquil·litza? Que faci falta? No, Per què no, has dit? jo estic sempre tranquil, no. No, això no, ni em tranquil·litza ni m'intranquil·litza. És a dir, la idea de Déu jo no la busco per tranquil·litzar-me. Jo em pregunto, quan estic parlant de la realitat, Déu és la part més essencial de la realitat o Déu és un somni que no té res a veure amb la realitat? No ho sé, jo la veritat no ho sé. Per mi, a l'hora d'haver dubtat en aquesta qüestió, a mi em fa l'efecte que és el nucli, el fonament de la realitat, però hi ha molta gent que diu, no, Déu no em fa cap falta per res. Bé, no passa res. Lo bonic és poder seguir parlant de Déu o no parlar de Déu, sinó parlar de què són les preguntes i quin paper tenen en la vida humana. D'aquest moment la postura dialogal em sembla molt bé. És a dir, ni em tranquil·litza ni m'intranquil·litza, però reconec que és una pregunta i reconec que passar d'unes matemàtiques a una realitat física és un salt que no és trivial. No sé, això és com... Jo estic molt lluny d'aquesta idea, és com preguntar quina és la necessitat del nas? Per si portes ulleres algun dia? Amb l'evolució biològica, per exemple, no hi ha necessitat de res. Jo diria, hi ha un altre aspecte que té a veure amb aquesta pregunta, i és que hi ha una diferència entre pensar i conèixer, no? Pensar és més fàcil que conèixer, perquè pensar tu no pots... Hi ha un assaig molt interessant de George Steiner, que deia, veu una mica del pessimisme alemany, de Schiller i tota aquesta gent, de que és impossible deixar de pensar i que ella atribueix la tristesa humana al pensament. Però clar, conèixer és diferent, perquè conèixer vol dir que tu pots transmetre el teu pensament a un altre. És a dir, aquí jo faria un pas més a Descartes. Descartes deia cogito ergo sum, vale, però hi ha alguna més per allà? Perquè si el que jo penso el vull transmetre, haig de travessar la realitat. És a dir, haig de sortir de la meva ment, que és el pensament, i l'haig de donar una forma de llenguatge, amb paraules, amb música, el que sigui, i això ha d'entrar en una altra ment i allà reinterpretar-se. Molts d'aquests problemes està en què tenim una experiència de pensament, però no una experiència de coneixement. I clar, quan no tenim una experiència de coneixement, el problema o el fenomen no es pot abordar científicament. Una darrera qüestió. Endavant, si us plau. Aixequis, sí, formuli igual. Pel doctor Wackenberg i una altra pel doctor Jou. La primera és si podrien considerar que el coneixement autèntic és el que provoca un increment de consciència, d'autotransformació de la persona, o no? I el doctor Jou, si a nivell d'espiritualitat també podríem parlar de paradigmes. Històricament hi ha hagut el màgic, el mític, i actualment se'n parla del paradigma de la no dualitat, de l'eliminació del subjecte i objecte, que és la base, diguem-ne, de la filosofia actual. Bé, la pregunta que em toca, jo crec que tant amb coneixement com sense coneixement tenim una part que és una identitat que persisteix i una altra que canvia contínuament. I per descomptat el coneixement afecta a la part que canvia. Has de pensar que tu en aquest moment segurament no conserves ni un sol àtom de quan vas néixer, ni un. Però malgrat això et consideres igual a tu mateix. Quan mires una foto de 2 anys dius aquest sóc jo. Això és bastant més profund del que sembla. Erwin Schrödinger, per exemple, que és un dels fundadors de la quàntica, explica en les seves memòries una anècdota fantàstica, i és que va visitar una cantonada del riu on ell es banyava quan era petit i li va entrar una emoció terrible perquè va tenir un flashback, no? I de sobte es va demanar, i per què? Si l'aigua del riu corre contínuament. És a dir, el que es manté és una informació, és una forma, però no és la matèria en si mateixa. És a dir, el coneixement, adquirir nou coneixement, per mi, sobretot el coneixement científic, aquell que canvia,
té un gran interès, perquè el que és segur, ara un altre aforisme, el més cert del món és que el món és incert. Per tant, si tu ets fixe i la incertesa del món continua, arribarà un moment que ja no seràs compatible amb la incertesa. Per tant, qualsevol tipus de coneixement t'ajuda, per això ha tingut tant d'èxit el coneixement de tipus científic, perquè és la millor estratègia per la supervivència. Supervivència, potser el coneixement artístic, que és més seductor, també té el seu paper. També. Sí. I dèiem fins a quin punt el coneixement que aporta més consciència té alguna cosa nova. Abans he parlat d'aquelles demostracions. Hi ha moltes demostracions que no et desvellen una consciència, et porten més informació, però no consciència. Aquelles no t'inviten a investigar més, no t'inviten a aprofundir més. I llavors, aquelles coses que realment incrementen la teva consciència d'estar al davant d'una cosa desconeguda, d'una cosa nova, inviten molt més que aquelles coses que simplement incrementen el teu coneixement, però no la teva set de coneixement. I llavors, en això t'ho pot portar una teoria correcta o una teoria incorrecta. Jo crec que no sap ciència la persona que només sap les respostes correctes a les coses. És molt interessant estudiar la història de la ciència i saber explicar, el que passa que no tenim temps de fer-ho a la carrera, no tan sols la resposta correcta, sinó la resposta correcta i 2 o 3 alternatives incorrectes, però plausibles i fonamentades. I és llavors que desenvolupes esperit crític, com deia el Jorge Wagensberg fa un moment en els museus, que això seria el propi coneixement científic. El que passa no tenim temps de fer-ho i presentem la ciència com tota una cadena de demostracions, totes elles reeixides, i que té poc a veure amb la ciència realment humana viscuda, i no només d'intuïcions, sinó fetes també de raonaments. Pel que fa a paradigmes de l'espiritualitat, el doctor Wagensberg parlava de 100.000 religions, jo podria parlar d'1 milió de teories, depèn d'on posem els límits. I llavors jo crec que la idea de paradigma d'espiritualitat em sembla interessant, perquè llavors a tota aquesta amalgama de 100.000 religions i tot això hi posem un cert ordre. Llavors veiem que hi ha una sèrie de forces motrius bàsiques i que llavors, encara que estan compartint alguns tipus de preguntes. I llavors, clar, si el que busquem és en les respostes, llavors aquelles coses estan divergint. Però si ens preguntem per les preguntes, molts tipus de religions estan fent unes preguntes bastant semblants i podrien estar parlant entre ells si no volguessin el poder. El que corromp les coses moltes vegades el poder. I aquesta voluntat de poder, això sí que corromp moltes coses, ha corromput molt l'Església dissortadament, per exemple, a l'hora de posar dogmes, que és interessant si els penses, si t'ho posen com a via de pensament, però com a via de condemna, i si no els creus no et salvaràs, malament rai, anem per mal moment, per mal camí. Això qualsevol religió, sigui ateisme, no ateisme, sigui Hitler, sigui qualsevol tipus de religió. Però llavors preguntar-se per aquests paradigmes d'espiritualitat jo ho trobo molt interessant. I hem esmentat el de no dualitat, el de, podríem dir, de complementaritat, diríem. I és un punt de vista interessant, és una de les coses que fa simpàtica la física quàntica, perquè moltes vegades que et facin triar entre dues coses, les coses són corpuscles o són ones, i que et facin triar entre l'una o l'altra, sents que estàs perdent algun element de la realitat. Llavors, quan arriba algun moment que et proposen que aquestes coses, encara que siguin incompatibles en una situació concreta, no són compatibles, poden ser complementaris en general, és una cosa atractiva. Per exemple, partícula i ona són incompatibles en experiments concrets, és a dir, no sempre la llum s'està comportant com partícula i ona alhora. Hi ha uns experiments en què sempre es comporta com a partícula, uns altres experiments en què sempre es comporta com a ona. Ara, el fet que a vegades es pugui comportar d'una manera i alguns en una altra, també intervenint segons la interacció del subjecte, és una cosa interessant, i llavors aquests paradigmes enriquidors que busquen més harmonies que no pas exclusions, jo crec que naturalment atreuen l'atenció. I per això, a mi, un concepte de veritat que no t'obligui a decidir una resposta concreta, sinó que sigui aquesta obertura a la recerca més que no pas el tancament en una resposta, em resulta més simpàtic que no pas realment voler trobar la resposta definitiva, única i que exclogui els altres camins.
Molt bé, doncs agraïm als dos ponents aquest intercanvi intel·ligent de paraules, raonable, civilitzat, també, en certa manera, dialèctic, també a les preguntes que s'han fet i ja els emplaçarem al proper diàleg i ho avisarem oportunament. Moltes gràcies a tothom i molt bona nit. Molt bé. Que m'he fixat que queda sobre anar a fer una... Sí, que aniran fent sovint, que aniran fent sobre el mateix. En principi, no, amb nous convidats. I sobre el mateix tema o sobre...